Els que estem així tenim ideologies diferents, no? I precisament això és lo normal en democràcia, on cadascú pot defensar i representar maneres diferents d'entendre la vida, la política, i tindré de cosmovisions diferents. Però al marge d'això hi ha coses, maneres d'actuar, que no poden amagar-se darrere d'una determinada ideologia, que no caben darrere d'un paraigües ideològic. Perquè presentar uns pressupostos il·legals, uns pressupostos falsificats, amb unes despeses que són mentida, freturoses, de recursos econòmics que sustenten, i això amb la finalitat d'impedir que el pròxim govern que sorgisca de les urnes, i que des de luego no serà de la mateixa composició que l'actual, complir els seus compromisos electorals, senzillament no cap en una visió ideològica, senzillament és no ser demòcrates. No ser demòcrates. I per tant, si la tessitura al final és democràcia o no democràcia, pues legalitat i legalitat, per lleialtat a la institució, precisament, jo crec que no se pot legitimar este debat. Estos comptes estan falsificats per a ofegar a la Generalitat, i quan arribi el nou govern, en el qual, segons totes les enquestes, el Partit Popular no estarà, es troba en la fallida, i el que és més greu, que les ments antidemocràtiques que han pensat tot això, diguem, és la felonia més gran que se'ls ha corregut fins avui, no? Estem parlant de 1.000 milions d'euros que ni estan en els pressupostos generals de l'Estat, ni se'ls espera. Donat que el senyor Montoro, que suposa que pinta alguna cosa en tot això, ja ha dit que això no serà, i diu que el Consell ha de retallar 1.400 milions l'any que ve. Això ho diu Montoro, que no és ningú, veritat? Suposa que no té res que veure el senyor Montoro en els diners que han de vindre d'aixòs 1.000 milions que s'han pressupostat del Fons de Competitivitat. Però és que, a més, l'autoritat independent de responsabilitat fiscal, esta cosa que han muntat vostès, els de l'article 135 de la Constitució, per a posar per damunt de tot el sacrosanto dèficit, cosa que jo no compartís, que la meva formació política no compartís, però són vostès els que ho han aprovat, diu que això pot suposar un risc de desviació d'un 1% del PIB, i els diu que això no se pot ficar dintre del pressupost, a banda dels 230 milions d'impostos que vostès diuen que van a recaudar i que tampoc poden perquè no tenen competències per fer-ho. Entonces, així estem davant d'uns comptes falsificats. Això és il·legal. I no és que sigui una pantomima ni una mentida, és que és il·legal. És que vostès això no ho poden fer. I per això nosaltres ja hem anunciat que anem a prendre totes les mesures legals per a posar-los a vostès on toca, que és on se posa a la gent que comet il·legalitats. Dic, jo no estic d'acord ni en l'AIREF ni en l'article 135 de la Constitució, però és la seva legalitat, la que vostès van aprovar, l'article 135 juntament amb el Partit Socialista, per cert. I ara se passen per l'arco del triunfo la seva legalitat, i nosaltres no anem a formar part d'esta il·legalitat. Nosaltres no ens van a fer còmplices d'estar debatent un pressupost que és mentida, i per tant convertís a les pròpies esmenes, i menys mal que les nostres sobretot són esmenes de text, als objectius i no de diners, perquè tot el que discutim així, absolutament tot, és inútil. Perquè vostès tenen una desviació de 1.400 milions d'euros en el pressupost, que no estan ni se'ls espera. Per tant, nosaltres no ens van a convertir en còmplices, tal com ha decidit el grup parlamentari Compromís, no ens van a convertir en còmplices d'esta situació, d'esta il·legalitat. I com dic, anem a presentar les accions legals que, per prendre decisions injustes, com és votar un projecte de pressupostos sabent que aquests diners no van a estar, i això és una decisió que se sap que és injusta, doncs nosaltres anem a prendre aquestes accions legals, però no anem a legitimar el seu debat. No anem a legitimar uns comptes falsificats. I per tant, òbviament les nostres esmenes, sobretot aquelles que van encaminades a canviar els objectius del govern, són esmenes que en aquest moment expressen més la necessitat dels ciutadans i ciutadanes que la realitat que van a ser davant d'uns comptes que és que no són legals. I que jo vaig a donar per defensades, per una aposta ideològica on la sanitat pública, gratuïta, universal i de qualitat i de gestió pública, per a nosaltres és
és troncal en la nostra ideologia política. I aleshores vaig a donar les esmenes per defensades. No vaig a defensar les esmenes perquè no volem legitimar, com han decidit el meu grup parlamentari i han fet la resta dels meus companys, amb un debat estèril la seva il·legalitat i el seu trencament de la llei. D'una llei que vostès han votat dintre dels seus paràmetres ideològics, però que tenen que complir. I per tant, jo combatiré les seues lleis, però també combatiré les seues il·legalitats. I nosaltres no anem a formar part d'aquesta pantomima. No m'ho prenguen com una descortesia, senyories, no ho és, no ho pretén ser, és un acte polític de no voler ser còmplice de la il·legalitat d'un govern que aprova uns pressupostos fraudulents, il·legals i sabent que són injustos. I prendrem les accions polítiques i legals que creguem oportunes, però no anem a legitimar ni amb la nostra presència ni defensant les esmenes un debat que és del tot punt de vista il·legal. Moltíssimes gràcies, senyora presidenta, gràcies per la seva paciència i, com dic, per favor, senyories, no s'ho prenguin com una descortesia, no ho és. És una acció política que reivindica la legalitat i la realitat i la veritat front a la mentira. Moltes gràcies. Pues gràcies, senyora Horta, senyora Franco.